doncs d'avui que han sigut el pas del tàndem, el reentrant, l'entrada. Per començar amb posició d'entrada. I el començament sembla un tacte, és igual, però a partir d'aquí canvia. Líder és rock, step, kick, terra, kick, terra, kick, terra, kick, terra. I rock, step. I la follower és... Rock, step, kick, terra. Rock, step, kick, terra, rock, step. Vale? Anem a fer-ho? Rock, step, kick, terra, rock, step. Ara ho Ho farem. hem fet, no és el que era. No? És rock, step, kick, terra, rock, step, kick, terra, rock, step. Sí? Rock, step, kick, terra, rock, step, kick, terra, rock, step. Sí? Sí. I us dic el del líder, per si de cas ens faig rock, step, kick, terra, kick, terra, kick, terra, kick, terra, rock, step. I després us sumem també la part dels breaks. Hem fet aquest pas que es diu low downs. Vale? Que consisteix en, quan volem parar, en el triple i llavors aquí... Sí, perdó? Pa-pam, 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 pa-pam. I arrenquem.